El Balaguer va aconseguir ahir una victòria molt important i de prestigi al camp del Sant Boià. Els de Juanjo Tenorio es van imposar per 0-1 gràcies a un gol matiner d'Adrià de Mesa. Els lleidatans van saber aguantar el marcador a favor davant d'un dels rivals amb més potencial de la categoria, però que ja s'ha despenjat de la lluita pel play-off d'ascens. Fins i tot els de la Noguera van tenir ocasions per sentenciar el partit a la segona meitat. Gràcies a aquesta victòria, el Balaguer deixa de ser el cuer de tercera i veu com les posicions de permanència s'atancen ja a només 2 punts. Aquest és el primer triomf a domicili de l'equip de Tenorio, que ahir sí que va saber fer el seu bon partit. Sabíem una mica el potencial d'aquest equip, que si no estaves ben tancadet al darrere i nosaltres amb les baixes i els problemes que teníem a nivell defensiu i de jugadors, teníem molt clar que ens havien d'aprofitar a la contra. Així ho hem fet en la primera jugada d'estratègia que hem tingut i els hem agafat una mica despistats i hem sapigut després, a la segona part, patir una mica i potser podíem haver tancat el partit amb alguna de les contres que hem tingut.